Hola, me presento, soc la Mònica Macià i treballo aquí a la Universitat de Lleida i us vinc a presentar els resultats d'un Erasmus Plus que vam fer fa 2 anys, ara vam acabar ara recentment, on participaven 3 universitats, la Universitat de Lleida, després la Universitat de Luxemburg i la Universitat de Milà, Itàlia. El tema, com podeu veure aquí al títol, era famílies estrangeres i escoles. Per què? Perquè l'objectiu que teníem nosaltres amb aquest projecte era veure quins són els reptes que tenim avui en dia pel que fa al tema de famílies estrangeres, perquè moltes vegades les escoles treballen molt amb tot l'alumnat estranger, però les famílies veiem que a vegades és difícil relacionar-nos amb aquestes famílies, integrar-les i que formin part de la comunitat educativa. Aleshores, veient aquest gran repte que teníem, el projecte tenia aquest objectiu de detectar necessitats més específiques per poder dur a terme pràctiques adequades als contextos. Passa, que això ja ho dic. Què vam fer amb aquest projecte? Com feien diverses fases, d'acord? I una de les fases, que és la que jo explicaré avui, era la fase de detecció d'aquestes necessitats i establiment de certes propostes. Després va haver una segona fase, que és la que vam dur a terme a les escoles participants del projecte, que era la implementació d'algunes d'aquestes pràctiques, d'algunes d'aquestes estratègies que nosaltres havíem dissenyat. Aleshores, he decidit presentar aquesta part potser més teòrica, també perquè vinc de la universitat, la meva feina és donar aquest marc teòric, aquest marc contextual, però també és molt interessant que després ho veurem la publicació d'un segon llibre on recollim aquestes experiències pràctiques que vam portar a terme a les diferents escoles i que mostren allò que ara jo us plantejo a nivell teòric com va ser a la pràctica. Aleshores, quins són els reptes que nosaltres vam detectar que hi havia? Això va sorgir dels grups de discussió que vam fer només a nivell de Catalunya. Després hi ha un altre nivell més ampli que nosaltres ho vam posar en comú amb també Itàlia i amb Luxemburg. Però aquí, com que ens interessa l'àmbit català, he decidit centrar-ho més en el tema Catalunya. Aleshores, a partir de grups de discussió amb els mestres i famílies de les 8 escoles que participaven al projecte a nivell català, vam detectar una sèrie de reptes pel que fa a la integració i implicació de les famílies estrangeres als nostres centres educatius. I aquests reptes els vam agrupar en 4 grans blocs, que van ser com els 4 grans àmbits on creiem que hi ha la necessitat d'actuar. El primer bloc era la benvinguda i integració de les famílies nouvingudes. Aleshores, dins d'aquest bloc vam detectar 3 punts dèbils o 3 àmbits on caldria millorar. El primer va ser que falten accions per integrar les famílies estrangeres dins la comunitat educativa, és a dir, falten accions en molts centres per integrar aquestes famílies amb la resta de famílies. És a dir, integrem potser amb aquestes famílies, però com les posem en contacte amb les altres famílies, amb el grup classe, i aquí hi ha un punt dèbil on cal treballar. El segon punt dèbil era la de les famílies nouvingudes però poc planificades. Què deien els equips directius de les escoles on vam treballar? Que cadascú ho fa i ho fa de la millor manera possible, però no hi ha cap protocol que ens digui com ho hem de fer. Aleshores ens demanaven des dels centres que potser estaria bé des de l'àmbit universitari instaurar com una mena de protocol a partir de les investigacions i tal que ens pogués dir, doncs si ho fem d'aquesta manera, l'acollida de les famílies estrangeres als centres serà millor. Que tothom ho feia a la seva manera i molt ben fet, però clar, vam detectar que cada centre ho feia d'una manera diferent. I després també que faltaven estratègies per integrar les famílies estrangeres a l'escola de manera continuada. I aquí m'agrada molt el que va dir un dels directors que participava del projecte, que era, arriben, els expliquem, els ensenyem d'escola, però com seguim acaronant-la amb aquesta família? És a dir, al primer moment que arriben els dediquem molt temps, però després ens oblidem una mica d'aquestes famílies i per tant també faltarien estratègies en aquest sentit. El següent bloc que també vam trobar que hi havia reptes era pel que fa al coneixement de l'escola i el sistema educatiu, tant pel que fa al coneixement que tenen les famílies estrangeres sobre el sistema educatiu en general, sobre l'escola on estan matriculats els seus fills i filles i sobre les metodologies que estem utilitzant. Una de les, no de les queixes, però sí de les discursos que tenien les famílies estrangeres era que sobretot en aquelles escoles, que avui en dia són moltes, que estan portant a terme metodologies més actives, que desconeixien tot aquest
com se fa la pedagogia avui en dia a les aules. Clar, si els nens no porten un llibre a casa, jo com sé què està fent el meu fill a l'aula i com sé com el puc ajudar. Aleshores, mostraven molta angoixa les famílies estrangeres en aquest sentit, que desconeixien molt tot allò que es feia dintre les aules. I per tant, creiem també que cal treballar, buscar la manera de dotar amb aquestes famílies, en general, de les estrangeres en particular, d'aquest tipus de coneixement. I després també hi ha un desconeixement per part de l'equip docent, és a dir, molts mestres atenem amb aquesta diversitat, però moltes vegades no coneixem ja no les famílies individuals, sinó les cultures que tenim a dintre de les nostres aules. I en aquest sentit també caldria una formació sobre si tenim la societat xinesa, la cultura xinesa, doncs què entenen ells per educació, com és l'educació al seu país, per intentar comprendre millor el que a vegades ells no comprenen de la nostra manera de fer, per tindre aquesta competència intercultural que tant es demana avui en dia al nostre alumnat. El tercer bloc seria el tema comunicació família-escola, que també és essencial per integrar-lo i per dur a terme aquesta bona relació de les famílies amb l'escola, que vam veure que circulars i canals digitals, que són avui en dia molt utilitzats, sobretot els canals digitals, des d'arrel del Covid, de les escoles vau haver de canviar la vostra manera de comunicar-nos amb totes les famílies, i ara sembla que ja els canals digitals han quedat instaurats a dintre de les escoles. Vam veure com l'oportunitat per consolidar i ampliar les activitats que havíem construït en l'àmbit artístic. La creació artística. El tema dels canals digitals, ¿vale? Disculpa, perquè és que a més a més és l'única ponent que no està a la sala. Doncs això, que des de l'arrel de la pandèmia els canals digitals s'han instaurat, avui en dia per comunicar-nos amb les famílies utilitzeu molts canals digitals, ja siguin a través d'aplicacions mòbils, e-mails o altres tipus de plataformes. Què passa amb les famílies estrangeres? Que si no els hi fem algun tipus de formació, algun tipus d'ajuda, algun tipus de guia, les famílies estrangeres es perden. I les famílies estrangeres d'aquest projecte ens ho deixaven molt clar, que moltes vegades, si ja els hi costava abans el tema circular, entendre-les i comprendre-les, amb el món tecnològic es senten encara més allunyades de l'escola i d'aquesta relació. Un altre punt feble, un altre hàndicap que vam trobar va ser poca assistència a les reunions grupals d'inici de curs d'aquest col·lectiu de famílies estrangeres. Perquè quan parlaves amb les famílies els hi mostraves aquesta realitat que ens havien explicat els equips directius de les escoles, et deien que clar, que si la reunió era en català i ells no entenen el català, que per què hi han d'anar. L'altre motiu que et deien era que com que ja parlaven amb l'entrevista amb la professor o el tutor individualment sobre el seu fill, que no veien la necessitat d'anar a aquestes reunions. Aleshores, aquí també vam trobar amb els equips directius un punt important en treballar i com fer que les famílies estrangeres realment vinguin a aquestes reunions perquè són importants. I com us poso, el principal problema que tant docents com famílies van manifestar era la llengua. És el primer, 2 minuts ja? Participació de les famílies, que és el quart bloc. Vam detectar que hi ha poca participació a l'escola, però en aquestes 8 escoles on vam treballar, molta participació quan no es requereix presència física a l'escola. És a dir, quan se'ls demanava que, per exemple, fessin alguna decoració per posar a l'escola, realment ho feien i molt ben fet. I l'últim, que diversitat de famílies immigrants, que no és un grup homogeni. Això ens ho van deixar molt clar quan vam fer els grups de discussió amb les famílies com quan parlàvem amb els equips directius, que no podem parlar de famílies estrangeres com un grup homogeni, sinó que dintre de cada cultura hi ha també especificitats. Aleshores, això també ho hem de tindre molt clar quan dissenyem estratègies dins de cada centre. I aquí, no sé si us passaran els PowerPoints, perquè no tinc temps d'explicar-vos-ho tot. Aquí us passava les estratègies que nosaltres havíem implementat a les escoles per intentar millorar no tots els punts que us he explicat com a reptes, però sí alguns d'aquests reptes que amb els 3 països vam considerar més importants i que els 3 països trobàvem els mateixos reptes, vam treballar i vam dissenyar estratègies específiques per intentar donar resposta a aquests problemes que ens estàvem trobant. Us llegiré només per passar-los, perquè no tenim temps. El primer era millorar el material informatiu que donem a les famílies nouvingudes, sobretot era elaborar una guia comuna per a tots els centres
de fer de com podem donar aquestes informacions, vam determinar quines informacions volíem fer per a aquestes guies i vam fer aquest disseny. També pares enllaç per facilitar la integració, vam dissenyar també com una estructura de com contactar amb aquestes famílies pares enllaç i que aquestes fessin tot un seguiment i tot un seguit d'activitats dintre de cada escola. Passem. Una altra innovació pel que fa a la recepció de les famílies nouvingudes era millorar aquesta recepció de les famílies, també creant un document comú entre totes les escoles per homogeneïtzar, vam crear un per a cada país. Després, a nivell de comunicació, recolzar la informació amb imatges o dibuixos, ús bilingüe de la comunicació família-escola, que això va funcionar molt bé. Quan passàvem les circulars, per exemple, si hi havia molt col·lectiu àrab, doncs amb àrab i en català, realment se va veure que millorava molt la comunicació família-escola i l'ús de traductors. Sobretot explicar molt a les famílies que poden fer aquest ús dels traductors quan utilitzem els canals digitals, que moltes vegades donem per suposat que ho saben i no ho saben. La innovació 7, ús del WhatsApp com a canal de comunicació família-escola. Aquí també hi ha tot el debat sobre l'ús del WhatsApp a l'escola, però sí que realment, si volem millorar la comunicació amb aquestes famílies, és una eina que resulta molt útil. I pel que fa a la participació a l'escola i a casa, vam aprofitar qualsevol oportunitat per iniciar una relació amb les famílies, aquí hi havia diferents activitats que fèiem per fomentar aquesta participació i sobretot ens vam centrar molt en buscar estratègies per millorar la confiança i la comunicació que tenen aquestes famílies amb l'escola, perquè vam trobar que quan les famílies confien amb el tutor i amb l'escola realment participen molt més. Ja està. Abans que res, i com que també és la segona, les preguntes les anem apuntant que es faran totes al final, recordeu, presento la Isabel de la Fuente, la del vídeo que se'ns ha disparat, així ja parlo de la Isabel, poso el vídeo, no hi ha ponent, hi ha un vídeo, Sandra? I ja tanquem el vídeo que no es torni a disparar, d'acord? La Isabel de la Fuente no hi és, precisament perquè està de ponent en una taula rodona en aquests mateixos moments. La Isabel de la Fuente i Castellós, llicenciada en grau en Història de l'Art per la Universitat de Barcelona i màster en Museologia i Gestió del Patrimoni Cultural. És professora d'Educació Secundària, especialitzada en Geografia i Història, com a funcionària de carrera de la Generalitat de Catalunya des de l'any 1993 i ha estat membre de la comunitat de pràctica Escola i Patrimoni de l'Agència de Patrimoni Cultural del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya. Ojo la logopeda. Des del 2019 és la coordinadora pedagògica de l'Institut Leonardo da Vinci de Sant Cugat del Vallès i presenta el projecte que han fet, Memòria Ara Art, experiència d'ensenyament i d'aprenentatge, que és un vídeo, que és el vídeo que s'ha disparat abans. Veiem el vídeo i les preguntes a la Isabel, no sé si li donarà temps d'arribar aquí a l'hora de les preguntes, en tot cas, com en el vídeo hi ha l'adreça i tot, doncs, els ho podreu fer per escrit. Anem a posar, tanco aquí, Mònica, el vídeo, des de l'inici. No sé si té àudio. Avanço. Ai, perdó. Els nervis del directe que diuen. Vale, i ara per la diversitat, la igualtat de gènere i la sostenibilitat. Els objectius, per tant, que hem volgut pretendre amb aquesta innovació és sobretot la recerca de pràctiques pedagògiques que incorporen el coneixement artístic i la capacitat creativa de l'alumnat, així com desenvolupar les competències artística i cultural en les programacions, afavorir les propostes pedagògiques de caire transversal que contribueixen a la globalització de l'aprenentatge i crear propostes motivadores i inclusives a través de la gamificació, la connexió amb els interessos de l'alumnat, crear també mesures avaluatives en les que l'alumnat se senti immers en el seu procés d'aprenentatge a través de rúbriques d'autoavaluació i coavaluació, així com fomentar la transferència dels aprenentatges entre l'alumnat dels diferents nivells, propiciant espais de trobada i en la construcció de projectes de centre. En les diferents evidències, en les diferents estratègies d'aprenentatge per aconseguir aquestes evidències, hem iniciat també tota una sèrie d'aspectes d'organització de centre.
Hem introduït a partir del 2019 els projectes globalitzats com una eina molt potent per poder afavorir aquesta connexió internivells i aquesta comunicació entre els diferents grups d'elaboració dels diferents productes finals. Hem potenciat també la intervenció dels agents externs com són el Centre d'Armaristany, l'Associació Lumínic de Fotografia i també tot el que és Cal Quitèria, tot el que és el Museu del Tapís de Sant Cugat, intentant introduir tot el que és el món contemporani o les estratègies visuals contemporànies en l'aprenentatge de l'alumnat. I després potenciar també les sortides i els concursos, així com tot el que fa referència a l'expressió musical, la cultura audiovisual i les estratègies de pensament visual, amb una formació en concret de Visual Thinking Strategies. Les evidències derivades de tot això, des del concurs de caricatures, el concurs de fotografia matemàtica, tot el que seria la gamificació, la creació de jocs de cartes amb la iconografia d'art romànic, tot el que són les produccions audiovisuals derivades de la visita a les diferents exposicions d'art contemporani, totes les propostes, intentar buscar produccions audiovisuals imaginatives i creatives, com la de l'Elixir de la Felicitat, en el que van proposar als alumnes de crear una proposta de com consideraven ells la felicitat, connectat amb el tema del benestar emocional, crear una proposta de la llegenda de Sant Jordi per a nens més petits, i així podríem continuar indefinidament en multitud de projectes de més o menys envergadura i que intenten, sobretot, no cenyir-se únicament a les propostes humanístiques, sinó que tots els productes finals generats per qualsevol dels àmbits que tenim en els nostres projectes tinguin també aquest gust o aquesta preocupació per connectar-ho amb el món de la creació artística o amb el món de l'art. Nosaltres, en tot aquest plantejament, tenim molt clar que volem continuar el curs 22-23 amb la realització del musical del Macduff que s'hauria d'haver representat l'abril del 2019. Justament el tema del confinament ens va impedir de portar a la pràctica aquest musical que teníem molt avançat, però per altra banda ens va obligar a trobar altres estratègies que ens han enriquit com a claustre i que ens permet justament programar i realitzar activitats basades en la creació artística potenciant el talent del nostre alumnat, que és, de fet, l'eix fonamental del nostre projecte educatiu. Com a conclusió, podríem dir que gràcies al programa Ara Art hem anat consolidant la utilització de l'educació artística i creativa com a eina per a facilitar els aprenentatges del nostre alumnat. Hem pogut crear propostes motivadores i inclusives a través de la gamificació a l'aula i la connexió entre els interessos de l'alumnat i els objectius d'aprenentatge plantejats i hem obert el nostre centre a l'entorn amb col·laboracions amb institucions i associacions que han contribuït a la participació de professionals del món de la creació artística en la formació i l'elaboració d'experiències. Aquí podria tenir un esment especial per la nostra artista resident, que ens va ajudar a fer tota la escenografia del musical, i utilitzar una frase, voldria per acabar utilitzar una frase d'Albert Einstein, atribuïda a Albert Einstein, en el que afirma que la creativitat és contagiosa i, per tant, ens l'hem de passar, l'hem de transmetre. I ens basaríem justament en aquest punt. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció i esperem trobar-nos en el Congrés de Lleida el dia 2 de desembre. Bona tarda. Com veieu, deu estar... L'art, motor d'aprenentatge. Està en bucle. I deu estar... Escoltarem a l'Alba Ambrós, de la Universitat de Barcelona. Espera, que tanco el vídeo, així ja no es torna a disparar. Tu mateixa. L'Alba em sembla que ho fas sentada? Fas dreta? Sí, faig asseguda perquè no vaig passar. Sentada. Que tenim aquí tantes coses. Sí. No tanquem res, que costa, sí. No és un Windows 10, aleshores s'ha de mirar. Bé, doncs bona tarda, jo soc l'Alba Ambrós i presento aquesta comunicació també en nom de la Núria Mayoral. Jo treballo a la Facultat d'Educació de la Universitat de Barcelona, la Núria és mestra i ara està treballant a Berlín, per la qual cosa ella veurà que ha gravat algun petit vídeo de la presentació, però no podia estar físicament aquí.
i he vingut a fer-ho. Presentem una investigació que vam portar a terme l'any passat titulada L'aprenentatge a l'aire lliure a 4 escoles de Catalunya, estudi exploratori. Aquí podeu veure el guió que seguirem per aquesta comunicació. Bé, doncs, amb la voluntat de conèixer el panorama actual català, el binomi. Ell ha preparat unes quantes diapositives, d'acord, que va molt ràpid i després jo seguiré. Bé, doncs, amb la voluntat de conèixer el panorama actual català pel que fa al binomi aprenentatge-natura, es dissenya aquesta investigació qualitativa dins del paradigma interpretatiu, atès que té la finalitat de descriure, comprendre i analitzar l'aprenentatge a l'aire lliure a 4 escoles de Catalunya. I aquest objectiu general s'acompleix mitjançant l'assoliment de 3 objectius més específics, que són definir l'ús educatiu de l'entorn natural, identificar les metodologies d'aprenentatge a l'aire lliure de la mostra seleccionada i definir el rol de l'educadora en l'aprenentatge a l'aire lliure. L'estat de la qüestió sobre el tema es divideix en 2 apartats. D'una banda, la terminologia referent a la temàtica i de l'altra, la situació actual a Catalunya. Un dels esculls trobats a l'hora de conceptualitzar la temàtica ha sigut definir el terme educació a l'aire lliure i el terme aprenentatge a l'aire lliure, atès que ambdós conceptes varien en funció del país i la tradició. En aquesta investigació, però, s'opta per la perspectiva del Regne Unit, la qual entén que és el terme aprenentatge a l'aire lliure el que s'utilitza a nivell escolar i, per tant, el que té vincles curriculars. Així doncs, l'aprenentatge a l'aire lliure és un tipus d'aprenentatge basat en el lloc. És a dir, s'entén el medi natural com a entorn d'aprenentatge on l'infant ja està en constant interacció. I de les diferents iniciatives educatives a l'entorn natural, n'hi ha una definida com a metodologia i és comuna en diversos països, i és la metodologia escola-bosc. I un dels principals eixos és el joc lliure en els entorns naturals silvestres. I en relació amb el segon apartat de l'estat de la qüestió, és a dir, la situació actual a Catalunya, com és subratllar que, si bé és cert que a Catalunya, arran de la renovació pedagògica, van sorgir projectes com ara les escoles públiques de l'aire lliure, a l'Escola del Bosc de Montjuïc, de Sensat, entre d'altres, aquestes innovacions van seguir en vigor només fins a la Segona República. Per tant, a Catalunya no hi ha hagut una tradició continuada d'escoles de l'aire lliure o d'aprenentatge a l'aire lliure. En els darrers 8 anys, però, han anat naixent projectes educatius de la natura enfocats a l'etapa d'infantil i també propostes per primària. Ara bé, a dia d'avui a Catalunya manca una denominació comuna vers aquest fenomen i, conseqüentment, els termes tant aprenentatge a l'aire lliure com educació a l'aire lliure s'utilitzen com a sinònims. Bé, la metodologia que hem fet servir en la investigació per que us anem a explicar ara, veureu que és una metodologia qualitativa amb una mostra intencional que ara us comentaré, també amb una tècnica de recollida de dades basada en 2 entrevistes, una estructurada i semiestructurada, i després vam fer una anàlisi de contingut de tipus temàtic per poder arribar a les conclusions. Prèviament, a la metodologia que teníem, es van dissenyar aquestes dimensions d'anàlisi a priorístiques i van ser consultades amb una experta que va fundar l'Escola Bosc de Rubió el 2015 abans d'iniciar la recerca, i aquí les podeu veure. Què se'n sabia de l'entorn natural, com el feien servir, quin era l'ús educatiu de l'entorn natural, sobretot el rol de l'educadora, que canvia molt dins o fora de l'aula, i també es va preguntar a uns quants infants quina era la seva visió i la seva mirada. Aquí ara us parlaré de quina va ser com vam recollir aquesta mostra intencional. Aquí teniu unes 4 imatges i explicarem, finalment són 4 escoles. La primera és Escola A, una escola pública, i totes ordenades de la més antiga a la més moderna. És a dir, l'escola A, que és pública, es va fundar el 1945 i segueix, d'acord? I veurem que l'última és del 2018. És pública i està situada al Vallès Oriental. L'escola B és una escola concertada, d'acord? És la segona que es va crear d'aquest tipus, era del 70 i pico, i s'ubica dins del Barcelonès. L'escola C és una escola privada, aquesta ja és més recent i està també ubicada al Vallès Oriental. I l'escola D, aquesta també és privada, només té educació infantil i és de l'Osona. Les altres 3 són totes escoles d'educació infantil, apliquen aquesta metodologia, educació infantil i educació primària. I si us pregunteu per què només 4 escoles, se'n vam escriure a 15 i només van contestar 4.
Aquest és el motiu que només tinguem aquesta mostra. Com es va fer la tècnica de recollida de dades? Sobretot observació no participant, que m'acompanya, es va desplaçar a totes les escoles, ara veureu quantes hores d'observació directa en els diferents llocs quan sortien, i després també mitjançant entrevista estructurada i semiestructurada. Aquí podeu veure un quadre resum de com hem obtingut aquesta informació no participant, que evidentment es va omplir amb unes graelles, i també com van fer les entrevistes i com ho van tractar. En definitiva, es va poder observar 174 infants, més o menys en 24,5 hores, durant el mes d'abril i maig, aquests de l'any passat, desplaçant-se, evidentment, a cada lloc on hi havia l'escola per poder fer aquesta observació. I en aquesta graella també us hem posat en quins entorns es va anar a fer aquesta observació, que normalment són llocs que estan molt a prop de l'escola on estigui situada. I també els grups d'infantil primària, l'escola D és l'única que té infantil, però la resta hi havia infantil i primària. Veieu que hi ha una escola i hi ha dades en anglès perquè l'escola és anglesa. Per tant, tota la informació recollida també és anglesa i aquests paratges tan naturals que podeu veure a la dreta. Les entrevistes. Es van fer entrevistes, com podem veure, una estructurada només als nens i nenes de primària, perquè era més fàcil, que els feia dues preguntes, què has après o què t'agrada, quan estàs al bosc. I després només ho van fer l'escola A, B i C, perquè van decidir que els nens de primària era més fàcil fer-los les preguntes quan estaven també desplaçades al lloc. I després es van fer 4 entrevistes semiestructurades a aquestes 4 docents que són les responsables d'organitzar el projecte d'anar a la natura de cada centre. I aquí us he posat 4 dades d'elles, tot és pseudònim. La primera a l'escola A, que era pública i situada al Vallès Oriental. La Sol fa 4 anys que és directora de l'escola i ho estan portant a terme. De l'altra escola, la Mar, com us he dit també, ella fa més poquet, que també està al càrrec d'aquest programa, i totes elles el que tenen en comú és que tenen formació específica sobre la metodologia escola-bosc. Algunes l'han estudiat a l'estranger i d'altres l'han fet en els cursos que s'estan fent aquí a Catalunya. També totes 4 són unes apassionades, evidentment, de la natura i són les que lideren tots aquests projectes. L'anàlisi de contingut, que va ser laboriós, perquè vam recollir moltíssimes dades de transcripció de totes les entrevistes, organitzant amb les categories apriorístiques, que són les que teniu aquí a l'esquerra, amb aquestes 4 dimensions, i vam veure que en vermell aquesta de l'elecció del bosc dintre la dimensió entorn natural va aflorar. Llegint i categoritzant es va fer una anàlisi temàtica de totes les entrevistes, vam veure que no havíem pensat què passava en decidir el lloc on anaven. I resulta que això va aflorar una subdimensió fent tota l'anàlisi de contingut, que també era molt important. Qui l'escull? Doncs depèn, hi ha uns que són els alumnes i les mestres i altres que només les mestres, d'acord? És el que va sortir. Aquí tenim un quadre que estructura d'on van venir, veieu la creueta, les dades dels infants, valor dels infants, que és l'entrevista estructurada, i la resta com va sortir. De tot això, finalment, podrem arribar-vos a presentar, grosso modo, les conclusions. Primera conclusió, molt important. El que s'ha vist a totes les 4 escoles és que són escoles a l'aprenentatge a l'aire lliure i la metodologia que han utilitzat és la metodologia escola-bosc, que és aquesta específica que us hem explicat abans. Important, l'entorn natural és font d'aprenentatge i tots aquests entorns naturals que hem observat, els 4, són silvestres. Són boscos i parcs naturals, en el qual l'home no ha intervingut, és a dir, les mestres no anaven abans d'arreglar res de l'entorn, sinó l'entorn es troba en el seu estat pur. I això és una dada molt important. El que s'ha vist també és que el joc lliure a les 4 escoles ha estat el que s'ha observat que feien els nens i nenes tant d'infantil de primària quan estaven allà. I també dins d'aquest joc lliure s'ha vist que es treballaven molts aspectes com per exemple la socialització, l'autoregulació, anàlisi del risc, hi ha un terme específic sobre les affordances, de quan vas allà, els nens i nenes veuen què poden fer i què no en aquest estat natural. I també ha servit moltíssim aquest joc lliure vinculat a l'atenció a la diversitat. Un altre element que us pot semblar així molt obvi però ha estat revelador, perquè ho vam fer amb aquesta anàlisi objectiva, és que el pal ha estat l'element de joc més utilitzat pels nens d'infantil i primària. Tant els nens de 3 anys com els que hi havia tots acabaven jugant amb pals, com el primer element. I el feien servir també, evidentment, com a joc simbòlic de moltíssimes històries que s'inventaven. A part del pal, després també les mans han estat molt utilitzades, però diríem que l'element comú a totes les edats
ha estat el pal. I acabo amb les últimes conclusions. També els infants han dit que gaudien molt d'apreciar i estar en aquest entorn natural. I alguns ells deien que els agradava el silenci, poder escoltar els ocells, veure, jugar, a les entrevistes que van fer. També hem vist que, no hem incidit aquí pel temps, en els diferents usos que se'n dona al currículum. Això, si algú té preguntes, ho deixem per final. Ha estat també rellevant el rol de l'educadora. Evidentment, elles mateixes també, quan els hi preguntàvem, deien que era molt diferent el rol dins de l'aula que el rol fora de l'aula. Evidentment, totes han coincidit que és molt important observar, però no hi ha acord tampoc entre les quatre en quan han d'intervenir, què vol dir intervenir a l'espai a l'aire lliure. Algunes diuen, hem de suggerir preguntes amb el que està passant, unes diuen que sí, les altres que no. Hem de contestar, hem de fomentar que els nens i nenes les facin. Aquí no hem trobat d'acord en aquesta anàlisi qualitativa, però ha estat interessant escoltar la seva veu. I ja per acabar, veiem que el tema que us hem presentat és un tema emergent a Catalunya. No hi ha regulació, ha costat molt fer la part de conceptualització i marc teòric perquè cadascú li deia potser d'una manera diferent i després és el que hem fet en el primer apartat i veiem que és una necessitat clau de seguir investigant. Com a limitacions i perspectives, veiem que cal comptar amb la participació d'escoles de titularitat pública, però ja us he dit, vam trucar 15 i només vam contestar 4. Cal també augmentar les hores d'observació. Sí que us hem de dir que entre el que deien les entrevistades i el que vam observar hi ha una coherència. I això ha estat molt important, és a dir, no vam trobar digressions, han dit que diuen que fan una cosa i quan han anat observant no la fan. Sí que realment hem pogut veure això. També volem diversificar el tipus d'entorn natural, hem anat a la natura, però també què passaria en contextos que estan a prop del mar, això també existeixen. Estudis d'aquests i també per demanar seria molt interessant fer un estudi longitudinal, poder fer un seguiment dels nens i nenes que estiguin evident en aquesta metodologia. Ja per acabar, en aquesta frase que ens agrada molt, la natura és rica, és bella, és terapèutica, pausada i un entorn per aprendre a esperar, a observar, observar-nos i a ser, atès que l'aula sense sostre no limita, ans al contrari, ofereix un gran ventall de possibilitats i acull a tothom. Moltes gràcies. Ja puc tancar. Badia. Oi, Cristina? Sí. Tinc ja dos Cristina. És l'última? És la meva última, sí. La Cristina Badia, ella és l'última ponent d'aquest panel número 7 que té com a títol genèric la recerca educativa i la transformació pedagògica, ensenyament i aprenentatge. M'ha agradat, mentre busques, jo omplo els minuts musicals que deien abans. M'ha agradat la qüestió que plantejaves entre educació de la natura i aprenentatge de la natura. Entre educació i aprenentatge. Sí, és complex i hauria de ser senzill. Unes paraules comunes ja recordades. Perdona, Cristina, com vulguis. Presentes tu mateixa. Bona tarda, soc la Cristina Badia, soc directora pedagògica del Col·legi Santana de Lleida i presento jo, però vinc juntament amb la Cristina Miró, la directora general, tant ella com jo podem contestar qualsevol pregunta al respecte. Intentaré anar ràpid perquè al final hem preparat un vídeo amb les gravacions de les sales Nuzlet, perquè clar, una cosa és explicar, però penso que és una experiència molt visual i que paga la pena de compartir amb vosaltres. Llavors, ja em disculpareu si vaig una mica atropellada, però és per donar temps al vídeo. Començo amb aquesta frase, que evidentment no és nostra, és un axioma filosòfic. Es remunta a Aristòtil, passa per l'escolàstica, pel segle XVII, és molt conegut i simplement ve a dir que l'enteniment pren les dades dels sentits, de l'experiència sensible. La medicina ho corrobora. Realment, amb un buit sensorial, un cervell no és capaç ni de sentir, ni de reaccionar, ni de pensar amb normalitat. D'aquí la necessitat de fixar la nostra atenció sobre els sentits. Les aules Snuzlet van néixer fa una quarantena d'anys a Holanda
i el nom ve de dues paraules holandeses que signifiquen ensumar i relaxar-se i que resumeix l'essència del mètode. S'han utilitzat per reduir el nivell d'estrès, regular el que seria l'activitat emocional i també afavorir la relaxació. Per què les utilitzem nosaltres? Vam iniciar el projecte el 2017, és pioner a Catalunya, aplicat en una aula ordinària, en una escola ordinària, vull puntualitzar-ho, i millora la percepció sensorial, la propiocepció, augmenta l'atenció i també la gestió emocional i l'autocontrol. Abans de continuar, sí que vull parlar una mica del mètode científic. No és que parli malament del mètode científic, perquè realment és necessari ensenyar-lo a les nostres escoles i en l'educació s'està ensenyant des d'educació infantil fins a l'últim curs d'un grau universitari. Tot i que és fonamental, a les escoles ens ha llastrat una mica el treball emocional. Per què? Doncs perquè, tot i que els mestres i professors ja creiem indispensable treballar la gestió emocional dins de les aules, la veiem una mica com un treball paral·lel, secundari, la classifiquem. Diem, això no és ben bé científic, no va juntament amb el que seria l'aprenentatge, l'adquisició de coneixements o habilitats més pròpiament acadèmiques. Aquesta creença no és realment certa. Per què? Doncs perquè l'observació, que és la base del mètode científic, vull recordar una mica, comença l'observació, les hipòtesis, l'experimentació, la refutació de les hipòtesis, si està refutada tornem a les hipòtesis, centrem-nos en la part de baix, que seria l'observació. L'observació no té per què ser sempre quantitativa, pot ser qualitativa i realment les ciències socials i les humanitats en els seus estudis utilitzen observacions qualitatives, basades en l'observació. Com s'aproxima l'objecte a una observació qualitativa? Doncs simplement a través de l'experiència sensible i de la subjectivitat, i vull dir subjectivitat amb majúscules, sense vergonya. Per què? Doncs perquè les decisions que prenem nosaltres habitualment en el nostre dia a dia són totes subjectives. I us posaré un exemple molt ràpid. Imagineu-vos que arribeu a la feina i voleu agafar un cafè. Hi ha 3 persones del vostre equip que tenen gastroenteritis. Vosaltres els vau sentir ahir que estaven dient davant de la màquina de cafè que el cafè tenia un gust estrany. Llavors, la pregunta que us vull fer és la següent. És a dir, vosaltres què fareu? Mirareu la màquina de cafè, agafareu cafè, anireu al bar. Segurament, més de la meitat de nosaltres ens n'anirem al bar per si de cas. Ni és una hipòtesi, ni hem fet hipòtesis, ni hem comptat i segurament la gastroenteritis pot ser vírica. Però les decisions que prenem en el 100%, no dic jo si vas al banc i comences a contrastar hipoteques, etc., això és una altra cosa, que tu has de mirar molt més, però d'entrada totes aquestes decisions estan basades en observacions sensibles. Si tirem més endavant, observem que bé, hi ha una pregunta que aquí ens hem de fer. És necessari treballar avui en dia l'observació qualitativa a les escoles? És necessària una observació subjectiva i més holística de la realitat? Nosaltres creiem que sí, que ens hem centrat tant en el coneixement intel·lectual, que el coneixement sensible, el germà potser més menystingut, no s'ha treballat. En ser un coneixement limitat al que els sentits poden oferir-nos, no té el valor que tenia potser fa milers d'anys, quan el canvi de vent, l'olor d'un aliment o un soroll sobtat podia diferenciar si vivies o mories. Llavors, en un entorn civilitzat, sense perill, aparentment no és necessari. Això és el que podríem creure. Però, bé, ara ens apareixen autors, en cito algun, com per exemple Goleman, i ens parla d'intel·ligència emocional, ens parla d'intel·ligència social, ens parla de primeres impressions que arriben a ser certes, o bé de l'impacte biològic de les relacions humanes en el nostre organisme. Sí, certament es necessita treballar una educació emocional i un coneixement sensible. Digueu-li observació qualitativa, digueu-li percepció, digueu-li informació sensorial. I ara vaig a posar-vos una altra situació. Aquesta és la cadena, no ho dic jo, ho diu la psicologia, és la cadena que porta des de l'estímul fins al sentiment. Els estímuls poden ser interns o externs, poden ser dins del nostre organisme o bé externs.
Les sensacions són impressions primàries, produïdes en nosaltres per un estímul extern que es detecta a través dels sentits. Molts estímuls passen desapercebuts, són neutres, però uns altres poden generar un profund malestar o benestar. La percepció seria la manera com el cervell processa aquestes sensacions i al final l'emoció, quasi al final, seria aquest estat general de desequilibri intern, ja sigui per bo o per dolent, que et genera la percepció. Representa un mode d'adaptació de l'individu davant d'aquesta percepció i la manera com l'encararà. Al final de tot, el sentiment és el nom que li posem a l'emoció. És la part més abstracta. I ara també, en les nostres aules, quantes vegades trobem un nen petit, està morriat en un racó, està molt enfadat, i li preguntes, per què estàs enrabiat? Fixeu-vos bé en l'escala. Primer, ell sent una emoció, que no sap ni quina és. Li hem donat nom al sentiment, i hem dit que estava enrabiat, que té ràbia. Ell potser ni ho sabia. I a més, li estem preguntant que se'n vagi a l'estímul, és a dir, que tiri enrere en tota l'escala, quan mai no li hem ensenyat a fer això, ni a saber l'origen. Amb això us vinc a dir que per treballar la gestió emocional sense treballar estímuls i percepció és un contrasentit. És a dir, hem de fer un incís important en aquest treball. Les aules Snuzzlen el que fan és atensar el nen a les pròpies emocions d'una manera potser més regulada, més graduada, i li ofereixen la possibilitat d'entendre el poder dels estímuls en el seu propi comportament. Les respostes que a vegades són automatitzades, per què? Doncs perquè no hi pensem, escapen al nostre enteniment generant des de pors irracionals fins a respostes descontrolades. Llavors, no es tracta només d'atensar al nen que seria aquest control emocional, sinó també d'introduir el treball de les sensacions dins de l'aprenentatge. És a dir, no és exclusivament una aula o un projecte per treballar les emocions, sinó que podem treballar comunicació oral, propiocepció, equilibri, experimentació plàstica amb fosforescències, creació d'històries, etc. Ara ja us passo el vídeo perquè pugueu veure, veurem estan tallats, és a dir, són sessions d'aproximadament 35 minuts i estan escollides. La primera és un taller d'escriptura creativa a cicle inicial. Després de rebre inputs a la sala Snuzzlen, els nens elaboren un haiku juntament amb un dibuix, el qual expressen el que han sentit, el que han vist. Després hi ha un fragment d'una psicomotricitat vivencial i també tenim geometria a l'aula Snuzzlen, el treball de la geometria i l'explicació. Doncs això espero que us agradi. Hi ha una tempesta al bosc, però estem dins d'una casa, protegits. Plou a bots i barrals i se senten els trons greus de tant en tant. L'aigua regalima des de la teulada en grans quantitats i mulla els vidres. No hi ha gaire llum. El cel, ennuvolat i gris, no deixa travessar la llum del sol. Miro a l'exterior. Les branques es belluguen degut a les gruixudes gotes d'aigua. La temperatura està baixant i noto una mica de fred. Marina, quan hi ha llamps i trons, què sents? Por. No, perquè ja sé que sol és el soroll de la pantalla. I quina olor fa aquest bosc per tu?
a bolets. Ara som pedres i esperem. És la pluja. Som pluja. Tornem a ser pedres. Som el vent. Arriba una tronada. I el mar. Un cop a la platja, ens estirem i ens relaxem. Passem l'últim tram, Avui anem a descobrir una obra, que és el Vassili Kandinsky. D'acord? Nosaltres... Molt bé, fiquem per aquí. I també tenim per aquí uns cercles. Mira, com volem ficar l'esfera? Aquí també hi ha un cercle, doncs mira, en volum ficar una esfera, on la fiquem, de Kandinsky. Es diu Du i Tou. Du i Tou. Que aquí penseu que hi ha coses que són dures i que s'atreu com lila. Molt bé. I que una vegada, en un mar molt i molt fred, hi havia un vaixell navegant. Sabeu com estava de fred el mar? Anem a notar-ho, posem les mans aquí a l'aigua. Com estava, me noteu? El noteu molt fred, perquè era el fred. Aquesta sorra estava una mica fred, una de les estrelles. Plorava molt i molt. L'hem d'ajudar. I sabeu què? Molt bé. En aquest paper tan gran et dibuixarem el fons de l'oceà. I així apareix un submarinista que ha volgut baixar al fons del mar. Mira, una màscara amb aire, perquè no podem respirar. I sabeu què? Conte contat, conte acabat. Molt bé. Bé, perdoneu, però la insistència, el que sí que podríeu fer si hi ha interès pel vídeo, si us passeu l'adreça electrònica, també us ho poden demanar. Elisabet, si em permets, entrem ara al panell de comunicacions del panell 8, que també compartim espai. En aquest cas nosaltres, el bloc de comunicacions és sobre recerca educativa i transformació del sistema escolar, organització i lideratge educatiu. Són 3 comunicacions, 10 minuts cada comunicació, farem servir el mateix sistema que us presenteu un moment. Començaríem amb en Joan Mallart, continuaríem
amb la Mònica i la Xesca i acabaríem amb l'Isabel. L'ideal me n'encarregaria el que sigui possible a 2:15, 10, 20, 30, almenys, un quartet, i a 3:15 acabem segons, d'acord? Per tant, moltes gràcies i presenteu, Bé, bon dia. Agraeixo que m'hagi deixat ser el primer, però que hagin esperat perquè havíem d'estar en una altra comunicació en un altre lloc i m'excuso de no haver sentit els que ens han precedit perquè la part que he sentit m'ha agradat molt. En primer lloc, excuses també perquè la comunicació l'hem fet a 4 mans, entre 2, i l'altra part està pitjor que jo i jo encara no sé si arribaré al final de poder parlar. El títol és molt rimbombant i ara m'emperadeixo. És així de fàcil com dir un model per a fer l'educació ambiental com Déu mana. Però l'educació ambiental ara avui dia també se li pot dir ecopedagogia i bé, ja hi arribarem. I la paraula antropocè l'hem descobert fa 4 dies. La introducció seria aquesta imatge en la qual el problema principal que tenim a la nostra societat i en el nostre món, que no n'hi ha un altre, és l'augment de l'anhídrid carbònic que provoca després també l'efecte hivernacle, la pujada de les temperatures i la sequera. I no és broma, teníem ja escrit tot això amb aquestes fotos posades al PowerPoint i me n'adono, després de veure aquestes fotos de La Vanguardia i posar-les aquí, i aquesta que vaig fer jo mateix el dia de l'aigua del 2008, me n'adono que la Generalitat ha utilitzat la mateixa imatge per fer propaganda, per defensar l'ambient i no malgastar tant l'aigua. Encara no hem començat. Si comencés ara, diria, en primer lloc, que dediquem la nostra feina i dediquem a un gran personatge que s'ha dedicat a això, també, que és Arcadi Oliveres, que ara ens falta, i que ens ha proposat també que un altre món seria possible. Seguint-lo, si haguéssim de fer l'exposició en 3 quarts d'hora, faríem la teoria de l'ecopedagogia, de què és l'antropocè, ho explicaré en 4 paraules, i la teoria de la sostenibilitat. Per això, l'últim, la pàgina web de la Societat Catalana de Pedagogia i té un material meravellós, per tant, no caldrà que m'estengui tant. El model nostre, ja començo per dir que tot i que vulgui ser original no ho és, perquè veureu que hi ha 3 o 4 en els quals estem basats. Siguem humils, jo voldria ser humil. 6.000 milions de quilòmetres de distància tenia aquesta sonda Voyager quan Carl Sagan va demanar a la NASA que la girés per poder fer una foto. I aquesta foto és aquest punt blau que es veu per aquí, un petit punt blau pàl·lid, des de 6.000 milions de quilòmetres. Està aquí també, al centre. Aquesta seria la imatge que veuria Aldrin i Collins i els astronautes des de la Lluna veien així la Terra. I això envoltat dels objectius del desenvolupament del mil·lenni que trobareu en aquesta pàgina web de la Societat Catalana de Pedagogia. Que són aquests, 17, i que ara, com és lògic, no ens hi entretindrem. Que bé que estàvem abans que vinguessin les terres, deia el mar. Que bé que estàvem abans que vinguessin les plantes, deia la terra. Que bé que estàvem abans que vinguessin els animals, deien les plantes. I així successivament, això està fet al Canadà, que bé que estàvem abans que vinguessin els europeus i finalment abans que vinguessin els immigrants. Que bé que estàvem. I Edgar Morin també per començar, i també li reto un homenatge, va ser doctor honoris causa per la nostra universitat a proposta del nostre grup de recerca. Avui l'objectiu fonamental de tota educació que aspiri no només al progrés sinó també a la supervivència de la humanitat és civilitzar i unificar la Terra i transformar l'espècie humana en una genuïna humanitat a partir de l'educació en què en el futur hauríem d'ensenyar una ètica de la comprensió planetària. Molt breument, perquè ens fem una idea, fa 11.000 anys va haver-hi, 11.000 milions d'anys, va haver-hi el Big Bang i es va formar l'univers.
però la Terra només té 4.500 milions d'anys i la vida, en una petita primera etapa, en té 3.600 milions d'anys. Si després veiem, bé, els dinosaures es van estar 200 milions d'anys i com qui diu abans d'ahir o ahir a la nit, doncs l'etapa en què ens trobàvem es deia Holocè, que consti que els geòlegs encara no han acceptat la denominació antropocè. Antropocè s'ho han inventat els sociòlegs, els ecòlegs i un químic, Premi Nobel, que fent una conferència que parlava d'això, del canvi climàtic i tal, es va adonar de com l'home havia influït per fer malbé la Terra. I va dir, no estem a l'Holocè, ara ja no estem a l'Holocè, estem a l'Antropocè. Per tant, un geòleg diria que estem a l'Holocè i crec que podem acceptar que el període humà és l'Antropocè, perquè per primera vegada el ser humà ha modificat les lleis de la natura. Per tant, poca broma, i si continuem per aquest camí ja ho sabem. L'ecologia ha passat de protegir els boscos i els ocellets i els turistes a dedicar-se a un ecologisme una mica més activista i a dedicar-se a la sostenibilitat, però l'Arcadi Oliveres deia que desenvolupament sostenible és un oxímoron, perquè són dues paraules que no casen, perquè si és desenvolupament no pot ser sostenible, i si és sostenible no pot ser desenvolupament. Per tant, avui hem de parlar de decreixement, però de decréixer els països del nord perquè puguin créixer els altres. En educació es va parlar de pedagogia mesològica dels mitjans, però no va tenir, no del medi, però no va tenir èxit. Educació ambiental seria el nom que tindria l'assignatura a totes les universitats espanyoles, però si mirem la bibliografia s'ha parlat d'ecoformació a França i a Hispanoamèrica, sobretot, ecopedagogia. És un més recent. Aquest és el dibuix fonamental de la sostenibilitat, que vol dir que per ser sostenible ha de ser ambiental, però també ha de ser econòmic i social. Social vol dir polític. I aquesta imatge és ja molt coneguda des del nostre futur comú de Brundtland, i aquí veiem una mica els factors que influeixen des de l'economia, des de l'entorn i des de la societat. Des de la societat volem promoure la llibertat, la igualtat, la justícia, i dius, però no hem quedat que parlaries del medi ambient. Doncs no, parlem de la justícia i també de la terra, perquè la terra és molt pobra, perquè té els dies comptats si seguim així. Parlem de solidaritat, de cooperació i de redistribució. Les 3 R's no són les que ens pensàvem, n'hi ha més, hi ha 4 o 5 més. I una és redistribuir els que havíem distribuït malament i ens ho havíem quedat nosaltres. Evitar la pobresa, per tant, és un dels objectius que ens proposem. La definició de sostenibilitat del document principal primera, aquell desenvolupament que atén les necessitats actuals sense sacrificar la capacitat de les generacions futures per satisfer les seves. I estem parlant de les generacions futures. Els indis de Nord-Amèrica, abans de prendre una decisió, es preguntaven quines repercussions tindrien sobre la 7ª generació futura, abans de prendre una decisió. Bé, el desenvolupament sostenible no és conservador, per tant, si algú fos capitalista o neocapitalista, tinc una mala notícia, no té futur, no aguantarà gaire això. No significa el final del creixement econòmic, però sí de l'estructura i del marc actual. Vulguem o no vulguem, serà així. Defensar l'ambient no vol dir vincular, vol dir anar a l'arrel, anar a les causes. Sí? 2 minuts. Em queden 2 minuts. Doncs mira, anirem ràpid. Valors de la sostenibilitat. Bé, i anem, perquè és que si no, no arribaríem. El model que nosaltres ens direu és que l'heu copiat del papa. Doncs sí, veure, jutjar i actuar. Però és que molt abans, observar, comprendre la realitat, el papa l'encíclica és del 2015, uns grans educadors ambientalistes, García i Nando, 2000, conèixer, comprendre, actuar, veure, jutjar i actuar. Als Estats Units els col·legis de jesuïtes han fet aquest model, que és el mateix, veure, avaluar èticament, reflexionar i actuar. I el nostre model, que proposem i que està més explicat a la comunicació, parteix de sentir i pensar, que és una cosa que es van inventar de la Torre i Càndida Moraes, sentir, pensar, jo sempre els he dit, us falta actuar. Però és que, a més,
pensar s'ha de pensar molt per prendre una decisió, per tant hi ha una fase de discerniment, una fase de decisió i probablement com a educadors el que més ens importa és l'acció, que el nostre ensenyament arribi a actuar. I aquesta actuació vol dir que hi ha una educació emocional, el sentiment, per motivar per una cosa que ens costarà i que a més ens costarà tant que haurem de fer en contra del que diuen els nostres cervells. Després hi haurà una formació intel·lectual, una educació moral fonamentalment, cívica, política i, evidentment, de la voluntat. Si volem actuar hem de ser més, diríem, constants. Hem classificat, si fem a l'educació intel·lectual, hem classificat les problemàtiques de l'entorn amb els 4 d'Empèdocles, la terra, la mar, l'aigua, la terra, el foc, l'aigua i l'aire, i la classificació té totes les problemàtiques que hem pogut trobar, però, insistim, els principals problemes són l'anhídrid carbònic, l'augment de la població, el canvi climàtic i les guerres. Problemes pendents pel 2050 que ens afecten. En 50 anys augmentarà 5 graus i allí discutien 5 graus i mig, doncs no, augmentarà i augmentarà, fem el que fem i això vol dir que pujarà el nivell i que tots els que viuen a prop o en illes seran immigrants climàtics. Conclusions. La pedagogia proposa educar per canviar la relació del ser humà amb la natura. I ara me n'adono que no us he explicat antropocè que el que volia era això, canviar la relació del ser humà amb la natura, que és la terra, la vida i sobretot els altres companys nostres. Canviar el marc i l'estructura econòmica. Un model possible seria aquest, observar, que és molt educatiu això perquè és de Decorolí, observar, relacionar i aplicar o expressar. Observar, pensar, discernir, decidir, actuar i tornar a observar. I després d'actuar, nova observació, nova reflexió. No hem de defensar el medi ambient per als ocells, els ocellets i els boscos, que sí, però també, sinó per la supervivència i el benestar de tots els éssers humans, els que hi ha ara i els que vindran després, sobretot. I no hem de defensar només el benestar i les condicions de vida dels habitants del nord, de les classes mitjanes, burgeses, sinó per la supervivència i el benestar de tots els éssers humans, encara que això a nosaltres ens suposi renunciar a un estil de vida i a una comoditat que no són favorables a la conservació ni a mitjà ni a llarg termini. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Joan. Mònica i Xesca. El desenvolupament sostenible no sigui un concepte efímer, un altre oxímoron. Molt bé. Mònica i Xesca, endavant. Passa que hem de parlar perquè se'ns ha tancat abans. Vale. La teniu en prendre? Sí. La veritat és que estem una mica... Perquè nosaltres venim d'una escola de primària, venim de trepitjar aula i clar, el que venim a presentar és com bastant diferent de tot el que esteu explicant aquí. La Mònica i jo som mestres de l'escola Espai 3 i Sant Joan d'Espí, no la presentarem gaire perquè la presentem amb un vídeo. I fa uns anys vam apostar per treballar les llengües d'una altra manera. Vam trobar la manera amb un programa del departament, que és No Avancem, i vam decidir, a més, incorporar la intercomprensió com a eina d'aprenentatge a les nostres aules. Aquí us expliquem una miqueta com ho fem. Vull dir, com ho fem. I per nosaltres ha sigut un descobriment important, sobretot perquè posem en valor totes les llengües dels alumnes, perquè és una manera supermotivadora d'apropar els alumnes a l'estudi de la llengua, que de vegades no és tan fàcil, i perquè creiem que és la manera que el nostre alumnat tingui aquest perfil de sortida plurilingüe i pluricultural que a la societat actual ens estan demanant. Així que us deixem amb el vídeo. No, només hi havia el que feia idees. Ah, no, però és que estaven calendars que no havia descarregat.
L'escola Espai 3 està ubicada al municipi de Sant Joan d'Espí, a la comarca del Baix Llobregat. La nostra filosofia educativa sustenta en 3 grans pilars: el treball de les emocions, l'aprenentatge de les llengües i l'ús de les tecnologies aplicades a l'aprenentatge. L'any 2004 vam iniciar un camí cap a la internacionalització amb els primers PILE, GEP, Erasmus i Etwini. I l'any 2020 vam finalitzar el projecte d'innovació Avancem, que promou el tractament integrat de les llengües i ens va permetre introduir el francès com a segona llengua estrangera i incorporar la intercomprensió com a estratègia d'aprenentatge. Com a claustre, teníem la necessitat d'organitzar tot el treball que s'havia iniciat amb els projectes interdisciplinaris i el treball per seqüències didàctiques globalitzades de les àrees de llengües i medi. La implementació de l'Avancem va promoure un ensenyament de les llengües integrat i coherent que facilita el desenvolupament de la competència comunicativa de l'alumnat i potencia la cooperació entre el professorat de llengua del centre. A l'escola tenim establerta una seqüenciació per cursos de les diferents tipologies textuals, des de tercer a sisè. Aquesta seqüenciació ens permet treballar els diferents gèneres en les diferents llengües curriculars. D'aquesta manera, assegurem un treball acurat dels diferents tipus de textos, optimitzant el temps i evitant les repeticions. Aquesta seqüenciació no exclou el treball d'altres tipologies textuals en un curs, però sí assegura que no ens en deixem cap. El format DSD que fem servir està consensuat amb el claustre i la integració de les llengües es fa de manera progressiva mitjançant les famílies de llengües. Així, a tercer es treballa el català i el castellà, a quart s'afegeix l'anglès, a cinquè s'afegeix el francès i s'incorporen activitats de transllenguatge i a sisè s'incorpora un ESD d'intercomprensió. Les famílies de llengües són un conjunt d'ESD que parteixen d'una mateixa tipologia textual. Cada gènere textual d'aquesta tipologia es treballa en una llengua diferent i acaben en un producte final propi. Els PCI els formen les diferents ESD dels gèneres textuals en les diferents llengües, però parteixen d'un context comú i tenen un projecte final comú. La intercomprensió és un enfocament alternatiu a la didàctica de llengües, en el que es potencia la comunicació plurilingüe. Està basat en la capacitat d'adquirir competències parcials en una llengua a priori desconeguda, a partir dels coneixements del repertori lingüístic propi, on tenen cabuda les primeres, segones llengües o d'altres. O rato roeu a roupa do rei de Roma. O rato roeu a roupa do rei da Rússia. O rato roeu o rabo do rodovalho. O rato roer roía, e a Rosa Rita Ramalho do rato a roer se ria. Té en compte les capacitats de transferència plurilingües i interculturals. Es fonamenta en la capacitat de transferència entre llengües i cultures emparentades, en el nostre cas, les llengües romàniques. Posa èmfasi en l'aprenentatge comunicatiu i orientat a l'ús de la llengua, facilitant el desenvolupament competencial i promovent la reflexió metalingüística. Desenvolupa la consciència lingüística. Posa en valor totes les llengües. No implica un domini total de les llengües veïnes. Aprenem la nostra pròpia llengua a partir de les semblances i diferències amb d'altres. Són alumnes romanesos
que teníem a l'escola que no parlaven mai perquè no parlaven la seva llengua i en aquest moment va ser el seu moment, perquè estaven llegint El Petit Príncep. Un disseny magnífic que era representat Sharpe Boa, animal i... Permet una avaluació competencial, incrementa l'autonomia i la motivació de l'alumnat, fomenta el treball cooperatiu i l'aprenentatge entre iguals. Finalment, cal destacar la millora observada de la competència plurilingüe i pluricultural en el nostre alumnat. Inspirativa per aprendre nous idiomes. A mi m'agrada molt perquè en comptes d'estudiar 2 hores a la setmana un espai de llengua, podem treballar molta servada i aprenem molt. A mi em sembla molt divertit treballar en grups i fer això perquè en un futur et podria servir. Sí, també quan nosaltres estem en grup ens sentim com més arropats entre nosaltres i ens agrada comprar les paraules entre la nostra llengua i les altres llengües. I el tema del TIC o TAC, com diu, és molt divertit treballar amb iPads i ordinadors perquè pots aprendre molt i és com a les xarxes socials pots mirar coses boges. També quan, per exemple, no tenim un diccionari en portuguès o en italià, doncs podem buscar en ordinador o en iPad el significat d'alguna paraula, podem fer Kahoots, que són jocs interactius per aprendre diferents llengües i coses. I volem animar les altres escoles perquè ho facin. I això és el resum de la filosofia de l'escola. Jo aprofito també perquè tenim unes companyes de les calandretes que també surten als vídeos, alguna imatge i fem alguna activitat d'intercomprensió amb elles l'occità, català i francès. I ja que estan aquí també els donem el reconeixement. Molt bé. Moltes gràcies. Isabel, tot teu. Sí. Anem per l'última ja comunicació. Anem molt bé. Ha estat molt interessant i divers tot plegat. A veure si després, Elisabet, tindrem un momentet per fer una mica de torn obert de paraules, Sí. Sí? Hola, bona tarda. És un privilegi haver-vos escoltat a tots i a totes i em toca l'última, per tant, no sé, com deien les companyes, no sé què podem aportar més. L'experiència que presento és això, una experiència, i és uns inicis per contrastar després, perquè és el primer centre concertat que passa a la xarxa pública a Catalunya, el centre que jo dirigeixo ara. Soc la Isabel Balaguer, que he començat així sense presentar-me, soc la directora de l'Institut Escola Eixample, he estat directora anteriorment d'un institut en batxillerat, i em fan l'encàrrec de portar aquesta primera transformació. Veureu que en la presentació acabo parlant de fins a 3 transformacions. La primera transformació és un canvi de titularitat, passar d'una escola concertada a escola pública, i em fan l'encàrrec el 2019, finals de 2019-2020, després entrem en pandèmia, la qual cosa també complica molt més la situació. El fet de... Hi ha un decret llei que es publica el 2019, al maig del 2019, que permet aquest pas d'escola concertada a escola pública. El decret té com a objectiu, té com a línia desenvolupar uns eixos de la política del conseller aquest matí ho ha dit, l'eix d'enfortir la xarxa pública, amb aquests passos de transformació d'uns centres de titularitat concertada a titularitat pública. Aquest decret, que és molt breu, esbossa com a 3 o 4 coses per permetre aquest pas. Una d'elles, que és la principal, és que en el lloc on es produeixi aquest pas, aquest canvi de titularitat, ha d'haver
un dèficit de places públiques, és a dir, ha d'haver una demanda de places públiques i un dèficit, que és el cas de l'Eixample de Barcelona. En l'Eixample de Barcelona hi ha un dèficit actualment de places públiques, hi ha un increment de demanda de plaça pública i no hi ha sòl per construir edificis nous. Per tant, el decret el que permet, sempre i quan el centre manifesti la seva voluntat d'adherir-se a la xarxa pública i tingui un projecte educatiu en consonància amb els objectius de la xarxa pública, permet fer aquest canvi de titularitat sempre i quan es donin els altres dos premisses, que en el lloc on no es produeix aquest fet hi hagi un dèficit de places públiques i que hi hagi un dèficit també de sòl per construir. És el tema de l'Eixample de Barcelona, on actualment hi ha fins a 4 centres que han fet aquest cas de canvi de titularitat, de concertada pública. També el que es pretén amb aquesta transformació és una planificació equilibrada, és a dir, que el que és ara el desenvolupament del decret d'admissió. Una de les línies per la desagregació dels centres és que la planificació escolar estigui equilibrada i que l'oferta de centres en el territori sigui una oferta de centres equivalents. Per tant, hi ha una aposta per l'equitat en l'escolarització. Bé, dit això, que és el marc que empara aquests canvis de titularitat, ens trobem davant d'aquest fet. Hi ha un primer centre que fa aquest pas, el passat, hi ha el present, el per a què ho fem per tots aquests motius, i hi ha un futur. Una vegada comencem en aquesta transformació, ens trobem amb la segona transformació, que és un canvi de la cultura del treball, un canvi que ve donat, jo mai m'havia fixat en els organigrames de funcionament, de debò, i en aquest moment em trobo analitzant que realment com marca la cultura del treball d'un equip de persones altament capacitades, perquè m'he trobat un equip de persones molt capacitat, com marca la cultura del treball a l'organigrama de funcionament. Tenim en aquesta banda d'aquí, tenim el que era l'organigrama de funcionament del centre de titularitat concertada en el qual jo m'incorporo com a directora de l'escola pública. Fixeu-vos que el que hi ha és un organigrama de funcionament sent un centre 316, perquè ens convertim en un institut escola, un organigrama de funcionament que parteix d'una titularitat i que la titularitat desplega amb la direcció pedagògica i en 2 caps d'estudis el funcionament del centre. Després hi ha un claustre d'infantil i primària i un claustre de secundària. Al voltant d'aquests 3 grans blocs hi ha comissions de treball i hi ha òrgans de coordinació pedagògica i de funcionament. El primer que ens plantegem a l'equip estem formats, som 5 persones en el primer equip directiu, 2 persones que provenen de la xarxa pública, 2 persones que són de l'escola concertada i jo com a directora. El primer que ens plantegem és com fer possible que realment el centre sigui un institut escola, que del 316 el centre tingui un funcionament que permeti que les diferents etapes, la presa de decisions sigui consensuada des d'infantil a quart d'ESO, des d'infantil a la secundària. Com fer possible aquesta transformació, aquest aterratge de lideratge més participatiu o de lideratge més distribuït. I és l'organigrama que us trobeu aquí al costat. De l'equip directiu que jo us he dit que forma part, hi ha 2 persones que estan representant la xarxa pública i 2 persones de l'antiga titularitat. Doncs en aquest primer equip directiu afegim unes coordinacions de petits, de mitjans i de grans, que representarien l'escola infantil, l'escola de primària i la comunitat de grans, de 5è i 6è, i després tenim la coordinació de primer, segon d'ESO i tercer quart d'ESO. Aquestes comissions hi ha un equip directiu ampliat, format per totes les coordinadores de les diferents etapes, i hi ha una sèrie de comissions de treball mixtes, que estan formades per docents des d'infantil a quart d'ESO, des de l'etapa d'infantil, l'etapa de primària i l'etapa de secundària obligatòria. Això seria la coordinació que més o menys el claustre realitza. Aquesta coordinació es completa en la Comissió d'Atenció a la Diversitat, de la qual formen part, com ja sabeu, els serveis educatius també, que també representa tota l'escola, des d'infantil 3 anys fins a quart d'ESO. També hi ha una part d'aquesta presa de decisions en què volem involucrar l'alumnat. I en aquest involucrar l'alumnat surt el Consell de Delegats de l'Alumnat. Fixeu-vos que aquí hi ha molta fletxa, però tota intenta ser bidireccional, és a dir,
que els nodrim tots els òrgans de coordinació, tant el del professorat, del claustre, com de l'alumnat, en què hi ha un consell de delegats, format per delegats, també de l'etapa d'infantil, de la comunitat de petits. Evidentment, la presa de decisions i el llenguatge, la manera com els fem participar és molt diferent del Consell de Delegats de Grans o del Consell de Delegats de Petits, no? Però, com que hi ha moltes activitats a l'escola en el qual hi ha intercanvis de les diferents comunitats, per exemple, fa 2 setmanes es va celebrar la tarda de la ciència. A la tarda de la ciència, els de la comunitat de Grans de la secundària van preparar tota una sèrie d'activitats pels petits i per la primària. Els petits també ens van dir com volien que fos aquesta tarda, com la imaginaven, com la dissenyaven, o ara amb la decoració de Nadal ells tenen més pes que, per exemple, els de la comunitat de Grans, perquè ells decideixen quina serà l'ambientació de l'escola i els grans ho executen. És a dir, que en aquest funcionament del Consell de Delegats tots tenen un paper, tots tenen alguna cosa a dir sobre la presa de decisions a l'escola. I després estan les famílies. Les famílies també havien de participar d'alguna manera i penseu que les famílies, que després tenim una presentació a part, o sigui, hi ha una part en 2 minuts, doncs no m'aturo tant. Les famílies tenen un paper molt important i no només per la participació, sinó també per la incertesa que tot el pas també els ha provocat. Que us estava comentant amb els 2 organigrames, en aquest pas d'un organigrama a l'altre, és la intenció que, la intenció no, el disseny d'un projecte educatiu que ha de ser comú. I el que és un tret molt definitori en aquest pas és l'autonomia de la direcció pedagògica. És a dir, en el funcionament del centre, la direcció del centre, amb el decret d'autonomia de centres, tenim una autonomia sobre la gestió dels recursos, tant materials com humans com econòmics. Per tant, hi ha una presa de decisions que realment té un impacte en el funcionament del centre. En aquest disseny del projecte educatiu no volíem deixar de banda el treball cooperatiu del professorat i la capacitació dels docents i la gestió presa de decisions. Per això hi ha tot aquest disseny que us he ensenyat en la diapositiva anterior. I aquí sí que em vull aturar una mica més, que és amb el tema famílies. Les famílies, penseu que es van trobar, igual que nosaltres docents es vam trobar amb un procés que requeria molta comunicació i molta generació de confiança, es van trobar que se'ls comunica un bon dia un canvi de titularitat de l'escola concertada a l'escola pública i en aquest canvi de titularitat es troben al mig d'una pandèmia. Per tant, aquesta generació de confiança, el que passarà, com serà el centre, què mantindrà, què no mantindrà, es veu tallat molt pel tema de la pandèmia. Per tant, al llarg d'aquests 2 anys hem hagut d'acollir molt la incertesa de les famílies i hem hagut de comunicar moltíssim, perquè és un pilar fonamental la participació de les famílies a l'escola i l'hem de saber canalitzar. I en aquest canalitzar hem de transformar el seu rol participatiu, però no podem deixar d'entendre la seva incertesa, el saber situar-se en aquest nou rol, en poder dipositar la confiança en el centre. Per tant, ha estat 2 anys molt intensos de treballar tots aquests aspectes en les famílies. I aquí sí que em vull aturar una mica, que és el debat obert. Sí, ja vull tancant. El debat obert, jo us he esbossat el que és un pas. S'està iniciant, us he dit, a Barcelona hi ha 5 centres, s'han comunicat altres centres a Catalunya, comencem a tenir algunes evidències dels punts dèbils i dels punts més forts d'aquests processos. I ens cal recollir, i per això la recerca des de les universitats o des dels siguis, cal recollir evidències de l'impacte amb els resultats d'aquesta transformació pedagògica, de l'impacte real, si és aquesta la intenció, en la planificació i la segregació, i de l'impacte que l'estil de lideratge pot tenir en la qualitat educativa dels centres. I això cal recollir evidències, encara que tenim resultats prou sòlids com per dir això són evidències. Però sí que és veritat que hi ha un decret llei, que empara i que només parla de les qüestions de planificació, però en cap cas parla de les qüestions de lideratge, pedagògiques o de necessitats com les que hem anat esbossant aquí. I, moltes gràcies. Molt bé.
Vols engegar, Elisabet? Que tenim 10 minuts per fer preguntes. Allò a 3 quarts acabaria, perquè és que la cinc torna a començar a roda, eh?